I un dels llocs que està patint les complicacions de la nevada és Prades. Hem vist en el Telenotícies l'Agustí Forner en aquesta ciutat del Baix Camp que patia els efectes. Ara, Agustí, bona tarda. Veiem que neva o no neva? És que no ho veig bé ara. Bona tarda. Home, vols una bona notícia? Sí. Gairebé no neva. Mira, doncs... Però quan s'ha acumulat aquí, Agustí? No ho veus aquí al davant? Home, no ho puc medir des d'aquí. Home, doncs mira, jo faig, com tu ja saps, 1,85 m. Sí. Mira fins on arriba. Déu-n'hi-do. Doncs aquí deu fer 1,20 m o així. Bueno, parlàvem de bones notícies, no? La bona notícia és que està deixant de nevar, però ara em moc, cosa que costa molt, ja veuràs. I ara tindràs la mala notícia. Bé, més que per tu, per mi, la mala notícia és que això és el meu cotxe. Explica'm quan tornaré. O sigui, realment estàs incomunicat, Agustí. Molt. Tinc problemes de comunicació. Home, ara, he fet amics aquí, eh? Sí. Home, ja m'ho imagino. Mira, un amic he fet... Mira, la Boira. Boira, porteu-me la Boira, home. Home, la Boira... És que és un gos preciós. No té problemes, la Boira, no? La Boira ja va sortir. La veieu? Oh! És un mastí del Pirineu. Que maco. Però fa 2 dies que s'ho està passant pipa. L'hauríeu de veure, revolta per la neu, menja la neu. Ell t'ajudarà. És boníssim, eh? Ell t'ajudarà a treure el cotxe, Agustí. Sí, perquè els bombers... Escolta, i com s'ho fa la gent? O si hem de confiar de les... Com, perdó? Com s'ho fa la gent aquí al poble? Perquè, en fi, no es poden moure d'aquí, estan obertes les botigues per això, i els bars, i es pot fer vida. Sí, home. Home, 2 dies sense estrenar calçotets malament aniríem, no? Que és el que portem nosaltres aquí. No, a veure, una cosa, no, ara posem-nos un moment seriosos, perquè estem fent molt jiji jaja, però aquí hi ha gent que realment està preocupada. Perquè qualsevol emergència que hi hagués aquí, ja m'explicaràs com surten. Home, aquest matí... I estan molt empipats. Sí, ara que és això de les emergències, aquest matí ens ensenyaves una noia embarassada que ha sortit de comptes, no? Què vol dir, que hauràs de fer de comadrona? Fa 6 dies que ha sortit... Home, espero que no. No per mi, sinó per ella, pobra. No, però fa 6 dies que ha sortit de comptes. És per estar realment preocupat. I a més estan molt empipats perquè és increïble que són les 4 i a hores d'ara no ha passat ni una màquina de treure neu. Caram. Doncs, i què esperen? Que es desfaci amb la pujada de temperatures? Que no serà, perquè diu que encara baixaran més els pròxims dies. Home, si han d'esperar a que ho desfaci la pujada de temperatures, crec que m'empadronaré aquí. Home, però és el somni de molta gent, a quedar-se incomunicat i no poder tornar a treballar. El que passa que tu tens la mala sort que tens aquí una unitat mòbil de TV3 i has d'anar treballant. Però si no... Sí. Home, si no estaria malament, eh? Agustí... Bueno, de tota manera, mira, hi ha un avantatge. Si no prenc avui esquiar, no prenc mai. Mira, veus la boira? També. Suposo que, en fi, anava a dir-te si... Et volia preguntar si sabies posar les cadenes al cotxe, però esclar, de la manera que tens el cotxe ja em sembla que ni les cadenes... Però tu creus que aquest cotxe necessita cadenes? No. Aquest cotxe necessita un miracle. Sí. Molt bé. No ho sé, no ho sé com sortirem, ja ho veurem. Ja. En portem, de cadenes, però? Sí, ja m'ho imagino. Agustí, moltes gràcies i, en fi, doncs que sigui lleu. Segur que t'acolliran en aquest poble i viuràs bé aquest cap de setmana. Ui, tant. Gràcies, Agustí Forner, des de Prades.